La ciutat de Manresa es va construir en una clotada del Pla del Bages a tocar el riu Cardener. El relleu accidentat fa que sigui una ciutat amb nombrosos desnivells que coneixem amb el nom de puigs. Destaquen el Puig Cardener, on es va formar el nucli antic, el Puig Mercadal i el Puig Terrà, entre molts altres. A l'extrem nord-oest de la ciutat trobem el turó del Puig Berenguer. Al voltant d'aquest turó hi havia diferents cases ocupades per pagesos que treballaven als horts d'aquesta zona regats per l'aigua de la séquia. Una d'aquestes cases es coneixia amb el nom de Mion. Als anys 30, el propietari d'aquesta masia va començar a vendre parcel·les per edificar i s'hi van començar a construir cases i obrir els primers carrers de Sant Antoni Abat i Florida. A partir de la dècada dels 50, l'arribada de nombrosos immigrants d'altres zones de l'Estat i la manca d'habitatges va fer que es construïssin moltes cases, generalment de planta baixa, i que es formessin nous carrers. La majoria d'aquests carrers tenien pocs serveis. El barri va anar reclamant i aconseguint els serveis més imprescindibles com la recollida d'escombraries, l'electricitat, el clavegueram, guarderia, autobús i una escola. En els baixos del Casal de l'Esperança s'hi ubiquen dues aules de preescolar de l'Escola Sant Ignasi. Són l'embrió de la futura escola. A l'any 1982, gràcies a l'impuls dels pares de la guarderia, de l'associació de veïns i d'altra gent, es construeix l'Escola Puig Berenguer. Els anys 80 marquen el naixement i joventut de l'escola. Tot està per fer. Però aviat l'escola es fa petita i no s'han previst les aules per al parvulari. El 1991, després de molts anys de reivindicacions, s'aconsegueix el gimnàs i a l'any 1996 es posa en funcionament les aules d'educació infantil. El 1992, l'escola va celebrar que ja havia fet 10 anys. Els que formaven part del Puig Berenguer van fer moltes activitats per donar a conèixer al barri, a la ciutat i a tothom que estàvem contents perquè ja havíem fet 10 anys. Ens fèiem grans. Es construeixen noves instal·lacions, s'obren nous espais i nous serveis, marxa l'alumnat de 13 i 14 anys i entren els xics de 3 anys. «25 anys d'història guarden 25.000 records». Ungles brutes i un munt de rebels enfilant-se a un arbre ple de préssecs vermells. Després de la bassa tots nuets, vigilant la roba i que no arribi el pagès. I a l'hora de berenar vam vi sucre un tros de
després tornar al carrer amb el morro empastifat. Cap al tard havíem de parar, de jugar a futbol i veure els carros passar. Una escola no es coneix per les seves parets ni per les seves instal·lacions, sinó per les persones que en formen part. Des dels seus orígens, el Puigberenguer va comptar amb un grup de mestres que van creure que l'escola pública i catalana era possible, que en van fer bandera. Que veien la renovació pedagògica com una eina fonamental per situar l'alumnat en el moment històric que vivien. Esforçats en retornar a l'escola la dignitat i el prestigi de què havia gaudit abans de la dictadura. Gràcies a l'esforç dels mestres, pares i mares dels primers anys, el Puigberenguer va ser la primera escola que es va declarar escola catalana de la ciutat de Manresa, en uns moments molt difícils. L'escola es va construir durant la transició política, però des del començament tot el professorat va veure la necessitat d'inserir-se en els canvis històrics. Però una escola no la formen tan sols els i les mestres, els nens i les nenes, sinó que cal la implicació de la societat. Per això, des dels començaments, el paper dels pares va ser fonamental. Ells van ser els primers que van veure la necessitat d'una escola i gràcies a la seva implicació i l'esforç van aconseguir serveis que ara trobem tan normals, com el menjador, el transport o les activitats extraescolars. Volem agrair profundament als qui han compartit els nostres 25 anys d'història. Des d'aquells primers pares que van lluitar per tenir una escola digna fins als d'avui, que ho continuen fent. A tots els que han confiat, treballat, conviscut en el Puigberenguer. Monitors, administratius, conserges, personal de la cuina, personal de neteja, ciutadans que ens han aportat quelcom de la seva vida, perquè, juntament amb els nois i les noies, vosaltres formeu part de la nostra història. Aquest va ser un dels primers camins que es van obrir, camins a la participació. Calia obrir-ne molts més, però tan sols podia fer-se amb pas ferm si coneixíem, reconeixíem i estimàvem les nostres arrels. I des d'aleshores i fins avui, la llengua, la geografia, la història i la cultura de la nostra nació formen part dels coneixements que adquireix l'alumnat del Puigberenguer. Pertanyents a un poble que treballa, però també festeja, l'escola ha promogut
la celebració de les festes com una de les activitats importants del curs escolar. La festa serveix per conèixer les nostres tradicions, però, sobretot, per fomentar la cohesió social del grup. La festa, la seva organització, la participació, és un fet de socialització. Castanyades, festes de Nadal amb els pastorets, que enguany compleixen 22 anys, els carnestoltes, els jocs florals per Sant Jordi, les festes de la primavera, l'aniversari de l'escola cada inici de curs i altres de puntuals, formen part de la memòria personal de tots els mestres, d'alumnes, pares i mares. Ela menina que vem e que passa no doce balanço a caminho do mar. Moça do corpo dourado, só de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. Ah, a beleza que existe e a beleza que não é só minha também passa sozinha. Ah, se ela soubesse que quando ela passa o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor.
Sense l'esforç col·lectiu d'una comunitat, no hi ha festa. Ja ho veieu, obrint camins d'arrelament per poder obrir camins al món. Treballar el coneixement de la pròpia realitat no vol dir que tan sols es tingui present l'espai proper i vivencial dels nens i nenes, però sí que és necessari aquest pas previ per a poder anar més enllà. En un món cada vegada més complex i més global, cal que els nostres infants coneguin les diferents realitats culturals i socials que ja formen part de la nostra cultura. El Puigberenguer ha fomentat la solidaritat i la multiculturalitat a fi que tots siguem oberts a altres cultures i formes d'entendre el món. Tolerants amb la diferència, acollidors de la diversitat, entenent-ho com un canal d'enriquiment mutu, com un pretext per obrir camins a les relacions humanes, a l'amistat i als sentiments. L'escola ha estat i és un espai de relació i convivència. El Puigberenguer, al llarg dels seus 25 anys, ha organitzat colònies que han servit per enfortir els lligams de relació i amistat del grup. Abans, des dels 4 anys i fins als 14, i ara, als 12, les colònies han estat una de les activitats més importants de cada curs. La convivència, l'enfortiment de l'amistat, el saber compartir, la gestió de l'autonomia, el saber conviure, en definitiva, formen part dels records de tots els que hem anat de colònies. El dia a dia dins les aules, o els cicles, en el pati, al menjador o al gimnàs, totes les activitats i espais escolars conviden a una relació dialogant d'entesa i de cooperació mútua. I així, caminant amb l'altre, també fem camí cap a la natura, la seva grandesa, la seva cura, les seves lleis. L'escola ha promogut, al llarg de la seva història, l'arrelament del seu alumnat amb el medi on s'insereix.
Les sortides, les descobertes del medi físic, l'experimentació al laboratori, les visites als museus i centres d'interpretació han servit per potenciar als nens i nenes la capacitat de recerca, el seu esperit crític, l'anàlisi i reflexió davant dels fets de la natura, és a dir, obrint camins al coneixement. L'escola és un lloc per aprendre, un espai per adquirir coneixements, per experimentar a partir del que cadascú sap i que els altres li poden aportar. Un espai obert al saber. Mitjançant diferents metodologies i recursos didàctics, s'intenta que cada nen i cada nena, a partir de les seves capacitats, construeixi el seu propi coneixement. I així, a poc, es va obrint, prou bé ho sabem, el llarg camí de l'esforç. El Puigberenguer ha fomentat la cultura de l'esforç al seu alumnat. Des de com ho podem fer per penjar solets la bata, fins com organitzar-nos amb l'agenda. Des de com plegar joguines, fins la recerca d'una informació específica. S'ha fomentat l'esforç en totes les seves vessants, des del treball de grup fins al treball personal. Tot i que, sovint, aquest és un camí en el que cal nedar contracorrent. L'escola ha volgut ser un espai per conviure,